Quan anem de Perpinyà cap a l'estany de Sant Nazari, poc després de passar el poble de Cabestany, es troba, a dreta, un oasi de pins espessos i aromàtics al mig del qual s'aixeca una gran capella anomenada de la Mare de Déu de l'Arca. Des dels costers superbs i alterosos que es troben poc abans d'arribar-hi, s'admira una de les més fines perspectives de l'estimada Pla del Rosselló. Embadalit i enamorat, l'esguard s'estén damunt la immensa catifa de vinya verda, tot obriagada de sol, topant d'ací d'allà amb el somrís alegre d'algun mas o amb la fita greu d'algun xiprer. Aquell paisatge, que a primera vista apareix d'una simplicitat tota clara i elemental, tanca, entre les pures línies que el limiten, una ànima poètica tan rica, tan profunda i d'una plasticitat tan reposant i encisadora que hom es demana, davant tant de natural, si la poesia no seria pas una veritat. Lluny de les timbes imponents del Canigó, que dins el quadre no té altre paper que el d'una tela de fons, aquest paisatge ens permetrà de situar ben bé el veritable esperit de la musa rossellonesa. Aquesta, tallada a l'estil de les verges romàniques, porta la túnica de lli filat a casa, que li cau als peus en un escal de plecs tan ordenats i capriciosos que diríeu que són versos esculpits. Foren els trobadors que interpretaren per la primera vegada la muda eloqüència d'aquells plecs. En aquell temps, quan la cultura meridional ensenyava a l'Occident les noves formes de l'amor cortès, fou en el perímetre ben reduït que limiten els pobles de Palau i d'Hortafà, de Perpinyà i de Cabestany, que nasqueren els més famosos representants rossellonesos de la poesia provençal de l'edat mitjana. Les obres eixides de l'ingeni dels 5 trobadors d'aquest país es caracteritzen com el país mateix, per delicadesa i simplicitat, apartant-se de les tendències obscures del trobar-clus, la poesia enigmàtica del primer gran període de Provença, que tingué tants il·lustres servidors i causà l'admiració de tant. Que sigui degut a la influència psicològica del paisatge local o a que la llengua del moment era, en fi de comptes, una llengua d'importació, que siguin les dues coses a la vegada, els trobadors rossellonesos defugiren les teories abstractes, restant en el quadre de la claretat. Així considerada, la poesia antiga es sembla d'una manera curiosa a la d'avui. Ja de la llengua francesa, com de la llengua catalana, el bon poeta català, d'ençà dels Pirineus, resta fidel als principis plàstics de la musa tradicional, que també evoca aquell paisatge lluminós que es veu des dels voltants de la Mare de Déu de l'Arca, que vinguin del Conflent, del Vallespir i fins i tot a la Cerdanya. Els bons poetes del Rosselló segueixen girant l'esquena als cims dramàtics de la muntanya, escoltant encara el glatir de la vella musa del país, aquesta musa familiar que estima el paisatge de cada dia ben viu i animat, el paisatge de cada dia tot ple de nosaltres. L'autor de La sorra calenta, que no ignora l'evolució seguida aquests últims anys per l'elevada poesia de Catalunya, que mereix un lloc preeminent al costat de les més il·lustres del nostre temps, ha volgut escriure aquests poemes de joventut harmonitzats en les normes tradicionals del país on han estat inspirats. Poc importa el vocabulari i la forma, un i altre voluntaris, sempre que, en el fons, es trobi allò del país rossellonès. Temps vindran. L'instint ens ho assegura que, a força de cantar la llum, ens agafarà la fosca. Aleshores, quan la joventut haurà partit,
No gosarem a mirar el sol de cara. Si en aquests poemes l'autor ha volgut cantar el Rosselló a l'estil del Rosselló, quasi més bé podríem dir que s'ha deixat cantar, s'ha deixat fer per emplear un gal·licisme del país. I creieu-me, no hi ha res de tan dolç al cor com deixar-se fer, si la cosa que us comenda és senyora del vostre cor. Perpinyà, 21 d'abril de 1942.